Mira, jo estic molt content d'haver pujat amb tots vosaltres, eh? Però aquí encara em faltaria algú més per compartir el dia. Vols saber qui són? La Vergés. El meu amic Paco Guillamont, l'Anglada i l'Eli, que ens ha deixat el dia 24, i encara hi afegiria una persona més, si no aquí dalt, a baix, el meu president Puigdemont. Sí, senyor. Sí, senyor. Tota la colla de fèmines, els bombers i Déu i sa mare, i content perquè estem celebrant la llibertat del nostre país, dels nostres gent que tenim a les presons, i perquè el dia de demà puguem aspirar a tenir un referèndum on puguem dir que volem un país lliure totalment. Per això necessitem que la gent que tenim a la presó la tinguem a fora per començar de nou una línia que ha d'arribar a la independència.